Escullera. L'Escullera és l'obra d'un dels escultors catalans amb més prestigi internacional, Jaume Plensa. L'Ajuntament va encarregar el projecte l'any 1986, quan va començar la urbanització de la plaça de Francesc Layret, a la banda muntanya. El llavors delegat d'Urbanisme, l'arquitecte Oriol Bohigas, pretenia dotar de monuments la perifèria barcelonina projectant intervencions escultòriques. La plaça de Francesc Layret va ser un dels indrets triats. La idea de Jaume Plensa era situar tres figures de ferro sobre un basament d'aigua format per grans pedres amuntegades, com si es tractés d'una escullera del port. Les tres peces de ferro colat representaven una família. La més gran feia 3 metres d'alçada i pesava 3 tones. Però finalment, el basament escollit per situar les figures va ser normal, de manera que la peça va perdre l'element que la relacionava amb el seu nom, escullera. La peça va ser instal·lada el 15 de febrer de 1988 a la nova plaça. Allà va romandre durant 11 anys. L'any 1999 es va començar a construir l'aparcament soterrani de Francesc Layret i les tres figures van creuar el carrer. Es van recol·locar en 3 nivells diferents, entre la Via Júlia i la plaça d'Àngel Pestanya, on actualment encara es troben.